El millor resum jo trobo que és la consolidació, perquè és un festival de filosofia. Jo sempre vaig als orígens. Això no és un festival de cinema, de música, de teatre, és un festival de filosofia. Jo sempre dic que cada any comencem de zero, perquè és un festival sensible pels seus continguts. L'hem pogut consolidar i tenim un públic molt fidel, tenim audiències bastant fiables, que vol dir que es compleixen l'objectiu primer. L'objectiu primer quin era? Fa 7 anys. Detectar que la societat, primer segons quins extractes d'edat, però després hem vist que va aterrant cap a edats més joves, té ganes d'educar-se, té ganes de culturitzar-se, té ganes d'aprendre, té ganes d'anar més enllà dels mitjans, dels eslògans que els mitjans de comunicació, alguns d'ells sobretot, ens diuen i ens venen, sinó tenim ganes d'anar a conèixer més, culturitzar-nos en aquest sentit. I això, aquests 7 anys ho ha confirmat. Per tant, això és una llavor que ha de durar, és responsabilitat dels que programem i que organitzem de que sigui atractiu, perquè això és un festival, però almenys el cultiu de base hi és, que la gent volem conèixer, volem saber, volem anar a les arrels i ens pensem que la filosofia, però no només la filosofia, els estudis humanístics, la literatura, qualsevol manifestació artística ens pot donar sentit i resposta als interrogants que el dia a dia cerquem. Aquest any s'ha convocat els Rotaris, aprofitant també que el professor Norbert Bilbeny ha acabat la seva etapa com a professor de la universitat, té nombroses publicacions i aleshores se l'ha convidat a acompanyar en aquest sopar d'una manera distesa a poder parlar de filosofia. Parlaran de la modernitat i a més aquest any que se celebra també un dels centenaris de Kant, doncs tindrà lloc un sopar on els acompanyarà també en Jordi Sàbat i podran parlar de filosofia i de tot, perquè al final la filosofia parla de tot, no? Parla del nostre dia a dia amb les eines que necessitem.